Com aprendre a prendre? Vols fer un teatre d'ombres xineses? Agafa una caixa i retalla una finestra. Pots forrar la caixa amb cartolina negra. Enganxa paper vegetal o de forn a la finestra. Decora amb retolador blanc. Segons la capsa que triïs, podràs guardar les figures a dins. Pots fer servir una capsa molt gran. Dibuixa les figures sobre plàstic transparent. Que bonic queda! T'atreveixes a fer el teu propi teatre d'ombres xineses?